El convent dels Frares Caputxins ha estat l'escenari escollit per representar el concert de Reis de la mà del cor infantil de l'Escola de Música i la coral Els Boixets, juntament amb la coraleta Contrapunt i la coral infantil Contrapunt de l'Aula de Música de Malgrat de Mar. Al llarg del concert s'ha pogut gaudir d'un repertori ben variat, amb peces nadalenques, obres d'autor i cançons d'arreu del món. Tot seguit ha estat el torn del cor infantil, que aprofitem per dir que ja té nom. Després del concurs que es va fer durant el mes de desembre, el guanyador ha estat Cor Tiamat, que entre altres coses vol dir aigua salada. El concert de Reis ha posat el punt final amb les quatre corals juntes.